El Ramon és un dels propietaris de Viti Pirineu, un celler de vi amb vinyes a Pessonada que elabora tota la producció amb raïm propi i de forma ecològica i sostenible amb l'entorn. El 2013 van emprendre l'aventura de plantar vinya a unes terres familiars i el 2017 van sortir les primeres botelles al mercat. La idea per aquest any era l'ampliació geogràfica de la distribució, però amb la Covid-19 els plans han canviat, però no s'han aturat. Nosaltres vam començar per aquí, vam començar al Pallars, Jussà, Sobirà, després vam anar a l'Alta Ribagorça, després ara hem començat a la Seu d'Urgell i a Puigcerdà, és a dir, que hem començat a la zona i llavors també ens va semblar que el ser un producte que intentem doncs, que tingui una qualitat elevada, doncs ens va semblar que era interessant començar per la restauració, no? Pels restaurants, per donar-lo a conèixer a nivell de restauració i intentar doncs, donar-li un valor afegit alt. Aquest any era un any per entrar a Lleida, volíem començar a vendre a Lleida i també ens estàvem plantejant començar a vendre a Barcelona també. De forma mica en mica, no? A mesura que, anem incrementant la producció, doncs anar també extenent. Llavors, clar, al començar aquest tema del Covid, no? Doncs el primer que va passar va ser que tots els restaurants van tancar. Llavors, nosaltres també venem amb a botigues especialitzades, però també va passar el mateix. Tot el comerç diguéssim, de carrer, tot el comerç local, doncs va quedar tancat. Llavors, això al principi el que ens va suposar va ser una parada, no? Des d'un punt de vista comercial, parar. Llavors vam començar a pensar què és el que podíem fer, llavors vam anar aquí, vam dir, doncs, bueno, la sortida és intentar vendre online, no? Veiem que el comerç online sí que funcionava, que la gent comprava a través d'Amazon i moltes botigues, el que feien era obrir botigues online, no? I llavors doncs, vam decidir anar cap aquí. Clar, quan tens un negoci, no? una empresa, i passa una cosa com aquesta, que és totalment inesperada, no està cap pla de negoci, però has de buscar una sortida, perquè si no has de tancar, l'alternativa és tancar. I llavors, tenint totes aquestes vinyes vives que estan produint, doncs has de buscar la manera de poder continuar venent el teu vi, no? Llavors, bueno, el tema online cada vegada tira més. Persones que abans no compraven online, perquè ho compraven tot de forma presencial a les botigues, doncs cada vegada s'estan acostumant més a comprar a través d'internet. I llavors, bueno, doncs vam pensar que era una bona sortida, una manera de superar aquesta crisi i també de millorar, no? Perquè al final obres un canal nou d'una manera gairebé inesperada i segurament l'haguéssim obert en un futur, però això ha fet que l'haguéssim d'obrir més ràpid, no? I bé, jo crec que ha sigut una oportunitat que ens ha ajudat a millorar. Però no s'han quedat només amb la botiga online, sinó que la difusió a través de xarxes socials també és clau. Per mirar de potenciar la nostra pàgina web i sobretot la botiga online i les ventes online, doncs el que hem fet ha sigut posar en marxa diverses campanyes a través de les xarxes socials, per una banda, no? Doncs tenim un Instagram, tenim un Facebook i després també un Twitter, i el que estem fent doncs, és posar notícies i fer soroll a través d'aquestes xarxes, i després també hem començat a fer alguna campanya a través de Google, que això ens permet doncs, millorar el posicionament que tenim a xarxes socials i llavors també donar a conèixer el producte i la botiga online. El canal, diguéssim, restauració ens compra directament a nosaltres sense passar per la pàgina, per la botiga online. I llavors la botiga online sobretot són particulars que o bé són persones que, per exemple, han pujat per aquí per la zona, han conegut el producte i llavors doncs, el demanen online, és a dir, per exemple, persones de Barcelona o de Lleida que venen aquí, de la zona, coneixen el producte, els hi agrada i llavors entren a la pàgina web i el compren allà, o bé algunes persones que venen a través d'aquestes xarxes socials, no? d'aquesta difusió que estem fent, que ens demanen el producte directament a través de la botiga online. Fet que ha suposat l'obertura cap a nous clients. Clar, el fet d'obrir un canal nou fa que nosaltres estem molt centrats en restauració i a més en un àmbit molt local, diguéssim. Llavors, clar, això ens ha ajudat a arribar a un públic nou i ens ha ajudat a... Aviam, també s'ha de dir una cosa, que ara de moment encara no hem notat, els restaurants tot just estan començant a obrir, i la veritat és que encara el sector encara no s'ha recuperat del tot, però jo crec que quan estigui recuperat i arribem als nivells anteriors li podrem sumar aquestes noves vendes que tenim a través de la pàgina web i jo crec que això segurament ens farà augmentar la facturació a curt, mig termini.